Mira si tinc targetes de mon pare. També ne tens, també. Mira, sí. Ah, sí? Estan en el cementeri. Això seria Tots Sants. Mira si hi havia flors. Me ho dius o m'ho contes? Ahí sí que es dic jo, ahí. I està més xocoteta. Estes eren els meus germanes també, en el cementeri, tot en el cementeri. Si no teníem altra administració, només que el cementeri i el cementeri. Si ma mare se tornava a Nosaltres, l'hospital... quan venia Pasqua, ma mare agarrava el berenaret ja t'he dit que tenia un catret... i jugàvem en les garroferes. En les garroferes, d'allí de allí Benimàmet. menjàvem mentre elles estaven acoplaetes a la tumba. Veus, està la meva germana a la tumba, com estava primer. Sí. I això és un any, quan se moria el Franco, que li fèrem una corona de laurel en la bandera republicana i la ficarem allí. Jo no sé com no mos ho fusilaren. Mon pare i ma mare. Era en la flor de la vida. Això era en Cuba. En Cuba. Ojalà no haguera vengut. Ma mare tenia un cosí que sabia llegir i escriure en guerra. I ell vivia en Alzira. I per què no vingueu a Alzira? Per què no vingueu? Que tu te'n recordes que mos anàrem a Alzira a viure. I allí són agarraren a mon pare. Que no te creus que no me'n recorde. Jo consistiguera mirant-lo. Com baixaven per l'avenida de Benaguasil, anava un requeter i un falanquista. Mon pare al mig. Ma mare diguent-li a mon pare, què has fet? No t'has amagat? No te dia jo que t'amagares. Però jo què he fet? Amagar-me. Què he fet jo? I ma mare, és que Fonso, pujaren a un piso que havia allí per fer aquesta reunió i li diu mon pare, Isabel, jo no he fet res i a mi no me poden culpar de res. I a les 2 hores, baixa mon pare i li diu, Isabel, a mon pare vingué un cotxe en 7 tios i bom! Pegaren una pata a la porta i entraren. I els 5 xiquets i ma mare se tornaren i mon pare se girà, anava encara en pijama. Què volen vostès? Què volen? A vostè. En si l'agarraren i el nugaren. I nosaltres plorant, pare. I ma mare li dia, Ernesto, tu veus si te n'haveres anat? Tu veus, però si jo no he matat, jo no he robat. Així no és. És igual que mon pare. I se l'emportaren en el cotxe. I va veure un senyor que tant ploràvem nosaltres enganxats al camal de mon pare que diu, no ploreu, fills meus, que a la nit ton pare ja estarà en casa. I això home, la meva germana major, com era major, l'ha vist moltes voltes en la placeta. I li feia, senyor, per darrere, senyor, i se girava i se feia groc. Mon pare no ha tornat a casa.
ma mare eixa nit, que fon dijous, quan mataren a mon pare, se posà per morir. Si la sang, perquè mon pare ja estava mort, se sobresalt, ma mare el tenia damunt. I ma tia diu, tu no vas demà a veure Alfonso. Com que no vaig jo demà? Ma mare, que tu no vas com estàs. Deixa'm que vaig jo. Com ma mare Tingué que anar ma tia i la meva germana treballava en València i acudia a la càrcel Modelo. Ma tia portava el menjar i portava la roba neteta. I teníem un xic que no tenia ningú i ma mare el mantenia. Quan tix el xicón, diu la meva Vicentica, i mon pare? I aquell se queda mirant-la, diu, què passa? On està mon pare? I diu, pues ton pare està en Paterna, el fusilaren ahir. Es comença a xillar i a tot, i li posaren un machete ahí a l'estómago i la feren callar enseguida. En res, ja no parla més. Ni pega un crit i tota la vida ha estat més de 40 anys mala de l'estómago. No encontraven res i ara ha mort, no, ara fa 15 anys, ha mort d'un càncer a l'estómago. Què te pareix? Em ve tenir mala és. Molt de mal, molt de mal. A veuràs, i nosaltres vivíem en les Carolines, tu saps on estan les Carolines, al costat de Benimame, que ara avui això ja no se coneix. I quan veiem passar el cotxe del retorn i darrere el camió, dient que van a matar, que van a fusilar, i mos plantaven dalt d'un banc que havia, que allí és on llevava la meva germana, i veiem com els fusilaven. Viva la República! Adiós, fills meus! L'altre, adiós, mare meua! Com podien. I els xiquets, que eren més majors que jo, que s'anaven a les garroferes a veure com es treien de la sanca. I les dones o les germanes o les mares dormien en ma casa, que no s'excitaven, no teníem ni llit en les caires. I a la matina se n'anaven i encara veien com es mataven. Entonces, perquè no els enterraren en la fossa comú, se n'anaven correguents, perquè tenien diners per poder pagar la fossa. I per això n'hi ha 3 enterrats en la mateixa fossa. Qui era Leoncio? Leoncio era el sepulturero, el que ens ajudava, el que tallava trossos de camisa i dia Ernesto, l'altre, Salvador. I entonces les dones coneixien el nom i coneixien la camisa bruta de sang o la camiseta, el que portaven. I gràcies a Leoncio moltes dones arreplegaven els homes i es posaven a part, la que tenia diners. Tiraven un bidó de calç bullint. Jo l'he vist. Perquè no feren olor. Nosaltres el verem. Jo també l'he vist. Perquè no feren. Això de ferro. Exacto. De ferro. I després cobrien de terra. I Leoncio li dia a ma mare, així està el teu home. Encara vivia ma mare. I ma mare posava un quadret de manises i feia Ernesto Silvestre Coves ha fusilado el dia tal i tal. De picaren la fusilado, el picaren. I cada volta que anava la Guàrdia Civil, en el machete, en el fusil, bom, recholer trencat. Però ma mare ja ne tenia un altre, llevava ix i tornava a posar-lo. Entonces volien saber on estava mon pare i ma mare, com estava ja loqueta, pobreta. Ai, Paterna el tenen, vostès l'han matat, vostès se l'emportaren. I li pegaren una palissa que el fetge el tirava per la boca. I la meva major anà al metge, que era molt bona persona, li va dir, don Tomàs, no tinc diners, però ma mare està molt maleta. Diu, no, ara vaig. I vaig dir, ta mare se'n va. Ta mare se'n va, està tirant el fetge per la boca, li veiem sang, mos pensàvem que era sang. I 3 dies que estigué en ma casa perquè no volien enterrar-la, perquè sempre n'hi ha veïnes. Són roïns. No, que diuen, ai, jo xiquets, i ara se morirà i no l'enterraran, Vaig ir del retorn. I ma mare, pobreta, encara va tindre força, que estava xitada, me'n recordo jo, plorant-se per morir. I s'alça del llit i diu, este torero que ha vingut així, ara que se va a fer la mà, així no n'hi ha ningú bou per torejar. I el retorn diu, no s'ha confessat, doncs no l'enterrem. I Leoncio, pa camunt, pa cavall, per fi,
va fer que Molt l'enterraren. bé. Va dir que potser ma mare no estava bé del cap. No estava bé del cap. Massa bé que estava. Com estaria ta mare. Jo crec. A veuràs. Això, ahí estan les llàgrimes de mon pare, pobret. Tenies 5 fills. Mira les llàgrimes. Això són les llàgrimes que li caien a mon pare. I als 5 fills mos va escriure una carta i una postal. Diguem-nos adiós. No tingueu vergonya de dir que m'han afusilat. Ton pare ni ha sigut lladre ni ha sigut criminal. Una idea sí, i vull que la continueu. No, ten cuidado. En la residencia que están damunt, que tenen la botiga en el bañito, i si hi ha 2 metres de taïda, ahí n'hi haurà Això que més. tu vols fer és la locura més gran del món. La locura, ja t'ho digui l'atrevici. Jo no vaig així. Esta tumba... Es que si vostè lo obris seria la posició de Pandora. Que diria, per la que està obert jo m'enduc el meu. Ara jo m'enduc el meu. I no trobarien a ningú. És que no trobarien a ningú. Som els diners i s'han de fer les proves. Jo quan vingui l'atreviatge... Els especialistes que ho porten diuen que de no ser perquè estan damunt seria impossible. I el que tu vas a fer és escarbar. Jo què sé, potser l'agarres l'os de mon pare o el del pare... No, el forense té que fer la llei. Ahí faria molt bé. Jo, per mi, no, ja t'ho dic ara, totes elles que diguen el que vulguin. No em porten, tampoc puc vindre. No sé jo com podrà treure. Estan protestant de que no se deu traure. Vale. Respetem les idees de tots. Vale? Exactament. Però el que no poden és dir que tu no tens dret de fer-ho. Tens dret. Jo respecte també que elles no vulguin. Vostès es deixen ahir, però que no prohibisquen les demés. Entonces vostè ha tingut que... Jo, molt, jo vaig a 3 anys. Resulta de que mon pare, la germana de mon pare, Matia, li dona una propina a l'enterrador i li digui fique-los ahir damunt, perquè es tocava al començar fosa. El mateix que ho porta mos diu que si no fora per això, que era impossible, perquè n'hi ha molts i molt fondos. Entonces nosaltres ho tenim més difícil. Sí, si està més avall diu que sí. El mateix que m'ho porta a mi me diu que si no fora per això ni ho intentaria. Vostès saben on el tenen? No, sí. Però no sabem en quin... Això és més difícil. Nosaltres... Però vamos, en la vida se pot luchar molt. Nosaltres... És el seu marit? És meu pare. És meu Jo pare. tenia 12. Jo tinc a mon pare també. Ma abuela està tota la vida sense l'home. Vale? Ha criat a les filles soles. Ma mare. I ara pensem, i mort no poden estar junts tampoc. Jo, quan veig lo de la tele que diuen que se tornen locos, pensen. Ells no pensen que són persones, que nosaltres també persones. I no és per fer-los mal ni res, sinó perquè ma abuela i ma abuelo estiguen junts, que s'ho mereixen. Pues això Que s'ho mereixen. és la meva ideologia també. No tenen el per què medicar-se. Està així i així té que quedar. A més, és propietat nostra a perpetuïtat. I se necessita el permís de tots. A què se deu de que ara vinga per una persona tingui que remediar-ho tot? No crec. No pot. Perquè si per votacions anem, no se pot fer-ho. No pot fer-ho. Això és el que jo vaig.
Jo soc en representació de la família Granell, perquè t'entenga. La seva filla, que és d'apellido Piquer, es que, pues que están así soterrados también, compañía. ¿Usted qué es así? A mi abuelo y a mi tío. No, jo parlo no, estic parlant amb un tío, en este cas està justificat en el tauler que n'hi ha, justificant cada un, la representació de cada un. Entonces, crec que va ser la seva filla, li diu per el motiu, perquè sàpien, el criteri de nosaltres és que se mantinga tot segons està. Vostè agarra un grapa de terra i d'una grapa de terra que va treure res en clar ja. No, això és la seva és que va quedar sol, és Cada això. persona tenim una manera de pensar i de producir i de ser. 79 anys. D'acord, cavaller. Concha, Ja li dic jo... Bueno, ja hem parlat, Vale, bon dia. Vale, de res. Hasta luego. No me van a fer. Democràcia, estem en democràcia, però la guanya la majoria. Si la majoria no volem, jo ja és l'única És una consciència de deixar això, és una Això va de fer consciència... un desastre. Jo no sé fins a quin punt aquestes persones poden fer-me a mi la contra que estem en democràcia. Elles tenen dret, jo les respecte, perquè jo tenen els drets. Vostè també té el dret de recuperar els restos de Exactament. mon pare. On ells es tenen jo no tinc a plegar perquè mon pare està damunt, que és el que jo tinc una miqueta més de força perquè no anem a escarbar tota la força, que és el que ells creuen que se va fer. Si els demés familiars no volen que s'obri, va estar difícil. De totes maneres no n'hi ha que, com li diria jo, no n'hi ha que desil·lusionar-se, hi ha que continuar peleant i a veure si s'aconsegueix que s'obri la fossa. Continuarem, però és que avui si s'ha armat una escaramussa que jo això no m'ho esperava. Vale? Sí, mire, paciència. Ja veurem el final quin serà. Nos tocamos con él. La fecha es... Mira, ya... Uy! Avui si tenim collons així guanyant. I són 50 i pico anys que porta la peneta ahí clavada. Ahí. Ànimos, que tot eixirà bé. Tot eixirà bé. Estic molt contenta de que estigueu així perquè per mi sou molt importants. Perquè això per mi... Nosaltres, dins de l'alcalde, nosaltres farem el que puguem. Sí. Per mi això té un valor enorme, això no té preu, Vostè no patisca. I estaré eternament agraïda. Estarem amb vosaltres hasta el final, però promet tu. Espere. No, té que esperar, és que és així. Teniu una primera reacció en contra i després vos esteu ajudant més que ningú. És l'Ajuntament que vos crida, no?, en algun moment determinat. La reacció... Que n'hi havia sol·licitud d'obrir la fossa comú. I vos telefona l'Ajuntament? Sí. Nosaltres anàrem i primer vàrem fer un justificant que està així, que no eren partidaris d'obrir la fossa, però després, quan aquesta senyora se ficarem en contacte, perquè estava vostè el dia Tots Sants, demanant que s'obriera la fossa per el motiu que vostè exposava. I entonces, nosaltres ja quan se ficaran en contacte amb vostè, i jo li vaig quedar al meu germà i li digui, esto pasa. I el meu germà entonces ja parlarem i direm, pues oye, estamos por la labor de abrir la fosa y ayudarle lo que podamos a la señora. Ves que el Ajuntament invita a que tu digues que no, perquè te ho diu d'una manera exagerada. Van a treure els restos i com ja han perdut 6 tombes, a la part de baix, para un poc, perquè jo tinc família a baix també, tinc tios abuelos baix, que han desaparegut. Per això, perquè es tragueren els restos i començaran a xafar, i és així ara. Falten 10 minuts per a les 12. A les 12 en punt comença la roda de premsa. Hem d'anar a alçar-se ja. No de tan prop, que m'hi trobes massa lleig. De prop i se les arrugues. I jo li prometia a mon pare traure-lo d'allí i d'allí vull traure-la. Hasta que no el traga jo, esta pena que duc dins no me se'm té canada. I vull ficar-lo en companyia de ma mare.
L'empenyo que jo tinc és perquè jo sé que mon pare està mort innocentment. Mon pare no feu res, pobret. Mon pare li deia a ma mare, Manuela, fulano, vengano, tots els del carrer en aquell temps que no hi havia menjar. Mon pare feia unes paneres de tomates, d'aixes que penjaven rastres a les vigues. Dona los fesols, tomates. Mon pare feia els favars que els sacs de faves se li perdien collits en el camp, ho portava a bastos. Nosaltres i mon pare érem riques, perquè al cap de molts anys mon pare mort, en canvi dient els homes, ton pare encara no mort, ton pare encara està viu per Massamagrell. Era el número 1. I nosaltres ens llevaren una barra d'or. Nosaltres hem patit molt. Y estoy con Pepita porque veo una cosa justa, que reclame lo suyo. Yo a lo mejor no puedo reclamarlo porque está abajo del todo. Y no. ¿Y a dónde lo llevo? Pues no, está ahí con ellos. Y está ahí con ellos. El destino es así. Pero ella que puede hacerlo, yo estoy con ella. Yo comencé a anar el 1 de novembre, tendría pues en el año 54 o així, tendría yo pues 4, 5, 6 anys, tot el mes, a plegar al cementeri y allí hi havia un montón de terra així. Y tú arribabas y sabes ahí la floreta, así una, y en la otra tomba que está tu abuelo, y sabem l'altra. Y mi abuelo en la fosa así, pues, y estàvem així allí. I n'hi havia, jo recordo que venien ja persones majors i estaven per allí també en silenci total, i en la mirada fija, en tota la pena ahí, i no poder soltar ni una llàgrima. Ja, a poquet, jo ja tindria 16 o 17 anys, ja era un taulell que t'autoritzaven a posar. En les inicials i els apellidos, F, Granell, Sayol, F, Granell, Casauran, y la fecha de la muerte y prou. Ni lo fusilaron ni nada de eso. Bueno, también nos trencaron un montón de taulellets, que te ho llevaves de la boca perquè això ho feien en Manises, que feien els taulellets en Manises. Jo recorde que nosaltres anàvem en el 24, anàvem a València. Ja anàveu en tren. Després, en València, agarràvem el tren a Paterna. Correcte. De l'hospitació de Paterna al cementeri ens costaria una hora llarga. Passàvem el poble, passàvem totes les coves que era el poble. Les coves. I jo plegàvem desfetes allí al cementeri. Jo recordo haver anat també amb l'abuela, la mare, ma tia, tota la família, les xiquetes ja que nosaltres... Jo recordo que tindria potser 5 o 6 anys com a molt, i a mi ja me duien també al... Recordo haver anat 4 o 5 anys, només... A Paterna, cementeri. Però jo era una xiqueta. Bueno, família, la companyia molt grata, però jo tinc que agarrar l'avió i volar, i anar-me'n. Pepa, cuida't molt, reina. Per la companyia, per haver-me... Sí, jo me cuido. Molt agraïda. Això que tu has fet de vindre de Palma de Mallorca, això per mi és molt gran, eh? La mala llet me porta avant. Doncs així no hi ha que ser. Vinga, reina. Vale, aneu a Esfallet. Nosotros entrábamos siempre aquí, porque todo esto era montones de tierra. Y claro, y tenías miedo de pisar por si pisaba alguna fonda, por respeto. Entonces venías por ahí, por la senda esa que te he dicho yo, y venías aquí, y aquí sabía mi madre que estaba mi tío. Que estaba el tío allí y el abuelo aquí. Yo tenía moltes ganas de posar els ojos i això. I la bandera republicana allí, perquè ells morien per la república, per res més. Si és que teníem el temor dins del cos. El temor, la por, o jo no sé el que era. I mirant a veure si entrava algun triconio. Entraven per ahí i ahí... Ya dispérsese, pim, pam, vale. Aquí hay perros enterrados, fills de la gran puta, perros sois vosotros. Hay perros enterrados, pobre ells. Ho veurem. Per algo, està per això, germà. Veus Calderero, Alfafar, 31 años. Fernando Granell, Sayol.
De todos los pueblos de Valencia. Alfemesí, Villalgordo. Sí, Mislata, Gandía, Benaguasil, Anguera, Puebla de Baibona. Mira, este se ha borrado todo. Este es el padre de Pepita. Este. Labrador, Massamagrell, fusilado. Tercera cuestión que creo que es importante también en el día de hoy, puesto que es una cuestión importante, es la primera vez que entiendo que se produce en el municipio de Paterna. Hoy mismo hay un decreto a la firma del teniente alcalde de Infraestructuras, por el cual, después de una larga tramitación, se permite a doña Josefa Celda Soler el poder exhumar restos de antepasados, un antepasado que fue fusilado por motivos injustos, como cualquier fusilamiento o ejecución que venga motivados por motivos ideológicos o religiosos. Y en este caso lo fue por ello y, por tanto, creo que es importante. Yo creo que doña Josefa, que la he visto en la sala, llevaba tiempo esperando que se produjera esta resolución y hoy mismo está la firma del teniente alcalde. Muchas gracias a todos. Se levanta la sesión. Ruegos y preguntas entre el público. Si son tan amables de aquellos que quieren intervenir, levantar la mano. Bueno, bon dia. Bon dia. I resulta que vostè i jo s'encontrem per segon vegada cara a cara, cosa que celebro molt. Vostè me va prometre a mi ajudar-me i que no anava a tindre ningú problema. Crec que va complir-ho. Espero que sí. Ara, estos papers que jo tinc així, pues a mi no me diuen res. M'ho té que dir vostè perquè jo no entenc moltes coses. Vull que me diga vostè a mi si això és l'últim que vostè me pot fer a mi o me té que fer alguna cosa més que m'explique què és el que tinc que fer. Pot ser, senyor alcalde? Sí, clar que sí. Per favor. Lo important de l'abans és que no es requereix ja l'autorització per part de ningú òrgan superior de la Generalitat o de l'Estat, perquè, segons m'han transmès, les persones que prestaven l'oposició a que s'obrira ja no la presten en aquests moments i, per tant, si no n'hi ha oposició d'altres, no n'hi ha un òrgan superior que tinga que decidir. Ho tinc cedit ja de part de vostè. Vostè me va permetre obrir la fossa, me va ajudar a tramitar el que me faci falta. Ja sap vostè que sí. Sí. Li ho ha dit des del primer moment. Espero que sigui així. Seguim en la mateixa línia. Pues moltes gràcies, senyor alcalde. Es nada, un pinchacito como el de la glucosa. Bueno. Ya está, ¿eh? Que será el pinchazo. No se nota mucho, ¿no? Se hubiera notado así igual. La muestra ideal, preferible, va a ser del luego de cotejo, será la suya, Josefa, porque es hija. ¿Por qué se ha utilizado también a un varón? Porque a veces los restos están muy deteriorados. Si tenemos un varón, en este caso por la misma línea, como usted, pues nos puede servir de apoyo. Las posibilidades planteadas inicialmente es que tengamos que establecer un cotejo con una media de entre 15 y 20 cadáveres. En el supuesto de que estén los restos. O sea, es decir, esto tiene una complejidad que se sale de lo normal. Porque no, en principio vamos a hacer principio y en final, ¿no? Lo que vamos a hacer es una exhumación parcial de la fosa. Si
se da la circunstancia de que el contexto, en este caso, pues las referencias que hay de una botella, y esas circunstancias son posibles y se pueden objetivar ahí en la exhumación, pues eso será perfecto. Claro, será directamente, ¿no? Efectivamente, pero si esa circunstancia no se da, que es lo más probable, ¿por qué? Porque lo más probable es que la botella de estar esté rota, y si está rota o ha entrado cualquier poco de oxígeno, el papel está destruido, con lo cual no hay identificación posible. Señora Josefa, mire, este es José Fambuena, que es el gendre d'uno que també està en està fusilat, sí. Està fusilat i està en la mateixa fossa. Encantada de conèixer-lo, encantada, perquè estic molt agraïda amb vostès, perquè gràcies a vostès s'ha pogut fer la labor. És que vostès també actuaren ben actuat, que és el que tenien que fer. Perquè vostès ja quan ens escrigueren a nosaltres les cartes que ens enviaren, ja ens diuen, francament, què és el que anaven a fer. No anem a furgar més que la primera tanda de dalt, que és on està mon pare. Exactament, sí senyor, és així. És així, no? És així, i serà. I si quan que estava en la botella, que estava i tal, en el paper, bueno. I després vostès diuen, i si en cas de que no la encontrem en la primera fila de dalt, no anem a furgar més per acabar. No. Perquè no anem a molestar als demés. Això és així. I entonces nosaltres... En ningú moment jo ho haver permitit. Digueren, anem a donar-los el plaer de que aquesta dona tinga a son pare en companyia de sa mare en Puçol. És així, no o no? En Massalfassar. Bueno, que vostès són de Massamagrell, però que viuen en Puçol, segons diu la carta. Sí, senyor. Si mon pare ix,
Bé, i si no ix, també. Jo ja me conforme en tot el que ha fet, que ha proclamat la injustícia de mon pare, que el mataren injustament i que li feren un xuí que ni era xuí ni era res. I aquí no mataren injustament? A tots els que volgueren. A tots? Jo estic per dir que tots els que n'hi ha ahí estan igual. Sí, senyor. Eso está el arenal que se juntaba de aquí. Mira, la varilla. Me'n recordo que la gent, en general, la gent que en tenia, ens deia, això està sobredimensionat, tio, li sobra això, ferro, li sobra porra, m'esteu fent un mamotreto, però un mamotreto. De lo únic que me'n recordo, ara jo no me'n recordo. Si ja n'hi ha terra, ja està xucat. Clar, és que és això, i si el mallas i allí és una varilla corrugada, la veus allí? A on? Mira, ahí, això que està destapant ara el Jaume. I quin anys va fer això? Més o menys, si te'n recordes. Ja me'n recordo, ja t'he dit que la memòria tinc. Però me sona a mi que podria ser 85. Aquell van fer-ho en el 81, d'això sí que me'n recordé. Sí. Perquè estava jo recient entrat així. Per això, entonces, això va ser als poquets anys, 4, 85, 87... Pues això ficarem la mà d'obra a nosaltres i els abuelos anarquistes i per així 4 rojos del poble i un xicotet constructor d'ací del poble i entre tots mos liarem. Va fer el disseny el Dionisio Vacas, el disseny i, bueno, sí, el disseny de tot, que era un ceramista. I entre tots, pues, la colla així, treballarem unes setmanes molt... a tota la gent a ajudar, se n'anàvem al bar a almorzar, les litrones, fresquites... Un ambient molt guapo. Venien també xiques a ajudar, a fer pasteles... Es busca José Celda, un llaurador republicà de Massamagrell, assassinat en el segon mur d'afusellament amb més morts d'Espanya. La recerca s'ha aprovat després de saber que, segons la família, el cos es troba en la part més superficial de la fossa. 2.238 persones moriren en este terraple de Paterna abans camp de tir dels militars. Los camiones paraban aquí cómodamente, bajaban los reos a ejecutar, los subían por aquí encima y los soldados desde aquel camino ya disparaban, caían aquí. Una máquina perfecta para matar. Entre els més insignes, el doctor Peset i Alissandre, a qui el fill arreplegà a si mateix per dur-lo al cementeri de València. Del mateix partit, Esquerra Republicana, era José Celda, un llaurador que afusellaren un any abans, el 1940, i que soterraren en una fossa junt amb 14 veïns més de Massamagrell. La germana de José Celda va pagar el soterrador perquè el ficara dins d'una caixa. A més, li va col·locar davall el bescoll una botella de llimonada amb un paper dins amb el seu nom escrit. En cas que es trobi el cos, Josefa ha decidit judicialitzar el cas i se sumarà a la querella argentina contra els crims del franquisme. I nou esports ja està a punt d'arrencar. Avui crec que parleu un poquet del Real Madrid-València de nit. Sí, Victoria, un poquet només. És ironia, per descomptat, perquè la...
Ei, Concha. Hola. Com va? Mira, ho vas veure i m'ha enterat, jo dic, me'n vaig un ratet. I així és que estan fent ahir, més mal que un por solt. Ai, pues, mira, no sabem perquè ahí n'hi ha una espècie de secretisme que no sabem el que estan fent. Bueno, no, no sabem el que estan fent. No podem veure res, clar que sabem el que estan fent, però no ho sabem. Tu has vist? Has vist alguna cosa? No, ahí no veu ningú res. Ni familiar ni res. És que jo m'he arrimat ahir i m'han dit que no, dic, però si jo treballo així i tal, no, així no se pot apropar ningú. Doncs això, començaren llevant els taulellers dels noms, això ho va fer l'Ajuntament, la gent de la brigada de l'Ajuntament, i després ja vingué el monstru eixe de grua, una grua enorme d'allà, i va traure tot el monolito que està allà al terra. No s'ha trencat, no s'ha trencat. No, i ja vingué esta empresa, que això pareix la... que no te deixin, que no diuen res, pareixen va tot ahí, unes relacions molt, perquè estem així tots els dies, no? Els treballadors també, suposo, però bueno. I entonces, pues això, un dia me vaig apropar jo a veure com anava i me digueren que no. Jo hagueren estar o haguera dit que m'haguera deixat? Ui, clar, vosaltres jo crec que podeu entrar, a més, és que jo ara ja... Home, perquè si estan furgant en nostres pares, jo crec que tenim dret de saber què és el que està passant ahí. Jo crec que sí, jo crec que, vamos, jo sí que ho faria. En tota Espanya n'hi ha opinions respecte al tema. Si traure-los i portar-se-los al poble o no, i n'hi ha gent que diu que no. Si té que aparèixer tota Espanya plena de monolitos, les cunetes i on sigui que se facin ahí, els monolitos. Jo vull, sí, ahí que se faci una torre, però infiel, però que no es traguen d'ahí perquè tota la vida estiguen ahí, sàpien el que han fet, la canalla que han fet. Això sí que m'agradaria. Però en el moment es comencen que l'os, que l'altre os, això se va perdre. Sí, que te'l portes al poble i se moren els fills i tal, i els nets i tal, i en el teu poble allí s'acaba. Què costarà 100, 200 anys, però s'acabarà. Això sempre estaria ahí, perpetuo. Ja t'he dit, jo no tinc cap familiar i jo no... Reconec que n'hi ha opinions, si són coses de sentiments, jo no puc dir si està mal o està bé. Però bueno, també tinc més simpaties per aquesta posició de dir que apareguen monolitos per tot arreu, que apareguen, clar, és que... Jo vaig traure fa uns 25 anys, vaig traure una fossa d'ací de terra, de l'altre quadre d'allà. El de baix? De l'altre, no, d'este, però este està dividit en 4. Però estaven molts, no? N'hi haurien 4 o 5 de Massamagrell, que vingué l'alcalde, concejals i familiars. Sí. No té sucre, però està molt bo. I traguerem una fossa que vingué l'alcalde, un concejal i familiars. I van traure-los, això farà 25 anys, de Massamagrell. 4 o 5. Ahir vaig veure jo per primera vegada, vaig veure el tema de la botelleta. Perquè ahir n'hi havia un familiar que me deia, no, i ara apareixerà per esta banda i tal, i va aparèixer la botelleta. Va aparèixer la botelleta. I el tir de gràcia. Tu no estaves quan s'afonà un costat. No estaves tu, crec que estava l'altre. Però quan ara? No, fa. Quan ma mare tenia un cosí en paterna, no sé com li diuen, que era un paleta molt bo, i és el que feu el ferro i això i la... Això estigui jo en la construcció, clar. Tu estaves quan ho feien? Això s'afonà, això va ser... perquè no som creients, però si no, això era un miracle de Sant... De Sant Collons. De Sant Collons, perquè com té el pilaró tan gran, té el pilaró molt gran, i entonces diu, com s'afona en el... Lo normal hauria sigut que s'haguera afonat al pilar, en la direcció del pilar, però s'afonà tot a nivell. I estarà tot mesclat i, a saber, els ataúds estaran desfets, perquè són molts anys. Trauen un mort de 10 o 15 anys i no queda ja ni saraca. Hi ha 200 i pico que n'hi ha. El meu company va veure ossos un dia. Diu, no, els ossos estaven bé, perquè estaven comentant. I deia, però la calç no s'ha menjat l'os i tal. Diu, no, els ossos pareix que estaven normals. Pues és raro, perquè calç n'havia... Sí, però que igual la calç era menjar-se la calç i els ossos no, la calç no ho sé.
Hola, senyora? com estem? Bé, i vostè? Sí, també. Nosaltres tenim que ser forts i aguantar hasta el final. Hasta el final, exacte, Que no puguen en nosaltres. Nosaltres aquí... Que vegem que som autèntics. Sí, senyora. Vale, pues. Han treballat molt, que confiaven en que estava molt fondos, que n'han així 12, 3 tongais de 4, que en una, el tamany del primer a la dreta pensàvem que era mon pare perquè media 1,70, però en la tercera tonga n'hi havia un de 1,80, que esperem que un d'aixòs dos siga mon pare. Per l'altura. Per l'altura, claro. Però que coincideix tot. Perquè resulta que n'hi ha uno des que jo he parlat en la filla, que del cinturó en la càrcel se feu unes albarques. Hi han així les plantilles de les albarques. I un altre que així la botella en el nom del dia 14 de setembre de l'any 40, el nom i la fetge coincideix també. Un xiquet de 20 anys, en el qual estem buscant que trobar la família, perquè com no se té que dur a Madrid ni se té que fer ADN perquè el paper canta, Ja és suficient. és suficient. La primera conclusión es que Pepica Celda tenía razón. Pero, en parte, no solamente su padre, 12 de los que fueron fusilados de Massamagrell lo fueron en ataúd, en caja, que era totalmente inusual en aquel tiempo. Y los 12 tenían sus botellas. Las botellas, desafortunadamente, no contenían papeles o lo que había dentro era totalmente ilegible, salvo en un caso, un joven de 23 años, fusilado de Massamagrell, que conservaba su botella con el nombre que al final hemos podido leer. Ramón Gandía Belda. Gracias a él, sabemos que esos son sus compañeros, sabemos que se ha acertado, que las familias siempre han tenido una información precisa. Después de esos 12 ataúdes, nos hemos encontrado ya con un terreno en el que aparecía cal y se ha hecho un sondeo para ver lo que posiblemente pueda haber debajo. En ese sondeo arroja que debajo sigue habiendo más restos, ya sin ataúd, es decir, son restos óseos limpios, muy bien conservados, porque es distinto, la tierra, como os he dicho antes, conserva los huesos perfectamente, pero a partir de ahí ya tenemos que parar. Lo quitaron del medio inocentemente y cuando se despide de nosotros en la carta la víspera, nos dice que vayamos en la cara bien alta porque no ha hecho mal a nadie, pero que no lo olvidemos. Entonces yo pienso que lo que estoy haciendo me está ayudando él. Pienso que va a estar muy orgulloso de mí y yo estoy muy feliz después de padecer tanto en esta vida. Eso es todo. Aquí aún no han sacado, por lo que se ve, aún no han quitado la caja, ¿sabes? Entonces aparecen así, ¿lo ves? Sí, vale. Entonces, aparecen así. Esto es la primera vista, ¿no? Fijaos los detalles y luego os lo explican. Mira, ¿ves? Aquí se ven que aparecen con zapatos. Entonces, desgraciadamente, esta parece que tenga algo dentro. Pero los papeles, se han podrido los tapones, ha entrado el agua y los ha deshecho. Este está en caja, míralo, esto es la caja, míralo. Que es lo que digo que les Pero que estaven està en prou bé al casa, costat, sí. és que jo vaig veure el dia que Es que los de abajo estaban mejor porque no se llevaron el impacto directamente. O sea, cuando se hunden los ataúdes, ¡bum!, se derrumban. Este hombre está aplastado, el cráneo está deshecho, porque claro, la tapa lo ha hundido todo.
con Agustí le ponemos cara a aquel chaval gracias al cual sabemos que estamos cavando donde toca. Que estamos donde toca. Pues este es Ramón Gandía y esta es su mujer. Una dona del poble me trobava pel carrer i me deia has llegit lo del diari? I aquesta persona me digué que havia contactat a la família de Ramon Gandía, que s'havien enterat de que havia eixit el nom en la botella. Per tant, s'alegraven molt, jo també m'alegrava molt de que això poguera anar endavant, se pogueren reunir, al cap de tants anys se pogueren reunir un matrimoni que havien viscut pocs anys junts i que havien mort els seus dos fills al poc de temps i que és una vida... La vida de Matías està marcada per la tragèdia d'aixòs anys. Tal vegada les famílies dels nostres antepassats se reuniren, se quedaren d'acord perquè el que n'hi hagin atabuts, el que n'hi hagin botelles i tots eren col·legues, vull dir, els nostres familiars feren el mateix que nosaltres estem fent així fa 70 anys, per ficar-los on estaven, i nosaltres ara anem a recuperar-los. Entonces estic sincerament emocionada, estic i contenta. Això per mi significa, a part d'haver tingut dos filles, el millor que m'ha pogut passar després de la desgràcia de que me'l maten. És el millor que m'ha pogut passar, perquè jo me sent molt satisfeta. Que jo m'entera tard, però gràcies a ella, doncs mira, es poden dur nosaltres també. Que se pot dir que ella ens ha fet el llit i nosaltres el xitem, perquè tot el mèrit ha sigut teu. I vull donar-te les gràcies, moltes gràcies. Jo tinc allí a un germà de ma mare, que tenia 20 anys, i a un tio de ma mare, que tenia 40 anys. I allí se queda ma mare en 18 anys i Matías en 14 anys. Ma abuela se moria als 20 dies d'haver-lo fusilat. I allí han patit molt barbaritats, per què han de dir? Barbaritats han estat allí. Lo malo que hizo fue que era hijo único. Era hijo de... Que era fill únic. I al ser fill únic, anaren a per son pare i al no estar en casa, endugueren al fill. Entonces, encima de mi abuelo, li digueren a mi abuela que anara a l'Ajuntament i pegaren una paliza, li tallaren el moño a rape i va ser la mort d'ella. Li se feu un forat així en l'esquena i va ser la mort d'ella. Con que no es que mataren a uno, mataren a dos. Mataron a dos, sí. Y todos los años yendo a Paterna y todos los años, mi madre no ha fallado ningún año. La tumba s'omplia de flors, moltes flors. Hi havia unes senyores del port del Grau, que eren unes germanes, la mare, que havien mort la mare, i dos filles, que havien mort al pare d'elles i l'home de la... I allí estaven aquelles les que ho arreglaven, Conxeta, le diuen a una, anaves allí, tia Conxeta, i li deixàvem el ram, i parlàvem, i replegàvem. Pues han de donar 5 duros per arreglar la tumba, que han de ficar així, han de fer un florero, han de fer això, han de fer... I tots els anys anem arreglant alguna cosa, a poquet, Porque Paterna no son los de Masagrella. Allí hay 2.300 personas, que son muchas,
¿Alguien quiere llevar al compañero? No, no caigo. Ay, tía. No ficarem una manteta ahí, una manta. No. Ja n'hi ha prou, ja, filla. Ja ompliu-la, filla. Va, pues. Ale, ves ficant líquid, infermera. Espera, vale. Seguís. Tino, ahora la aguanto yo, Tino. Tira tú. Agarra de ahí, agarra de ahí. Deixeu a mi ja? Ajudeu, xiquets. Vinga. No, però brossa no. Brossa no. Ja està. Va, dona-li la. Això se'n va en el vostre bisabuelo, perquè d'este camp se l'emportaren i esta terra per nosaltres és sagrada, que se'n va a la caixa en companyia d'ell fa 70 i pico d'anys ja. Nosaltres no l'heu conegut, però encara plegueu a hora de veure l'enterro que ell se mereix. Ara, doneu-me un bes i un abraç. Un bes i un abraç, tots, tots. Ell estarà molt content de veure-vos, com estem així tots, en ella. Vale, carinyo. Vale, filla. Vale. Ja està clara. Ja tenim la terra per ficar-li-la. Molt bé. No, és aquest que conserves. Sí. Aquest, Hemos querido reunir a estas 9 personas por última vez en el sitio donde los mataron, lugar de la memoria, porque es el segundo lugar de España donde más personas se asesinó en la posguerra. Por tanto, hemos querido traer a estas 9 personas que no han tenido la suerte, entre comillas, de encontrar su identidad, incluso algunos de encontrar a alguien que los reclame, y que legalmente tenemos que devolver al agujero donde los metió el franquismo. Pepica, venga, tírale. Pepica pues va a dar las gracias a todos los que están aquí presentes en un día tan importante para mi familia, para toda mi familia, de que ha llegado el día en que mi padre va a reunirse con mi madre, que lo está esperando. Gracias a todos, gracias. Estoy contento al final, porque mi tío Batiste no lo he podido encontrar. Pero sí contar a mi tío Francisco que el miércoles lo enterraremos en Puzol, con su mujer. Y sé que mi tío, los 2 tíos míos y todos los que murieron aquí, pues sí que murieron por defender la libertad y la democracia, por ser republicanos. ¡Viva la República! ¡Viva! Con mi arado hago los surcos, con mi arado escribo yo, páginas de sufrimiento
viento de miseria y de dolor. Que mi voz suba a los montes, que mi voz baje al barranco, hasta que los jornaleros se apoderen de los campos, hasta que los jornaleros se apoderen de los campos. Y queremos que entendáis que hoy, 14 de abril, es la primera vez que podemos ver lo que había debajo de aquel monolito. Aquí están 200 personas muertas por defender los valores, los ideales que precisamente hoy conmemoramos. 260. No hay seres muertos, hay seres asesinados. Sí, señora. Y efectivamente tiene razón. Seres asesinados, asesinados. En esta época que mataban a toda esta gente, que los asesinaban, a los primeros que cogían fueron a los incautos. Algunos les advertían, vete de aquí que te van a matar. Y él decía, como José Celda, ¿para qué me voy a ir si yo no he hecho nada? ¡Qué equivocación! Si a los que buscaban eran a los de la idea, buscaban, como decía aquel familiar, a los que no se doblaban, y aquellos son a los que cogieron primero. ¡Qué casualidad! Que lo único que ha salido de resto arqueológico ha sido un ladrillo hecho añicos. Un ladrillo que pone Alfonso Gómez Domingo. Ese es mi padre. El padre de Concha Gómez. Una persona que es testigo de cómo los familiares han mantenido este lugar por encima del odio y la venganza. Pásale la bolsa que porta ella. No puedo. Un poquito para atrás. Sí, compañero. Hay algo en el pendiente. Sí, el pendiente. Ahora la agarro. Està tremolant, Ahí está. Vale, fica-me ja. Està molt nerviós. Sí, espera, toma. Debías d'haver posat per a passar les teues cames. Ara anem a tirar la terra. Sí. Visca la República! Viva! Lo de la cal, si no, vamos aquí a lo mejor. Tu, Concha, com estàs? Estàs contenta o no? Avui estàs mal amb tu, Afirmar-lo. Estàs contenta que s'ha respetat tot? Tu pots afirmar que has vist que tirar del cal. Que traure-ho a flot. Traure-ho a flot. No caben 200 persones, no caben.
Hola a tots. Bueno, jo sóc la neta més xicoteta de 7 nets que tenia m'abuelo. És la carta que escrigué la nit antes de que el fusilaren. A mis queridos hermanos, a mi querida hermana, a mi querida esposa y compañera, a mis queridas niñas, que son lo que más quiero de todo el mundo, y demás memorias para todos los cuñados y cuñadas, sobrinos y sobrinas. Lo que han hecho de mí sin ser culpable es de no tener alma ni corazón, porque yo no me lo merezco. Memoria para vuestro padre, que no os olvida ni un solo momento. Memorias para mi mujer, que se acuerde de su esposo. Adiós para siempre, vuestro consuelo, José Zelda Beneito. Adiós. Ha plegat el dia en què mon pare va descansar en ma mare, que està esperant-lo en els braços oberts. Gràcies, gràcies. La terra de Massamagrell i de tots els pobles perquè un dia puguen ser lliures, que encara no ho són. Pugeu els dos, fill. N'hi ha un aro dalt. La tia Ima t'ho diu, mira. Espera. Si se te la enterra, fill, ara pujarà. Bueno, chaval. Esto blanquet. Mujer que adoro, cuánto lo siento, el no poderte abrazar yo. Pronto termina mi triste vida y para siempre se fue mi amor. En un consejo me condenaron toda la sala por rebelión, pena de muerte pidió el fiscal y a mi defensa nadie escuchó. Lloro porque siendo yo inocente me condenaron a muerte por rebelión militar. Quiero que tú sepas claramente que llevo alta la frente y que a nadie le hice mal.
engañado, todo es mentira, pues ellos mismos culpables son, y que no es nada, a ti te anuncian, y mi denuncia la he leído yo. Cuando el piquete me esté apuntando, yo tu retrato lo besaré, y una vez manden que rompan fuego, yo con mi sangre lo bañaré. Lloro porque no puedo abrazarte, el corazón se me parte, pues mi hora ya me llegó. Lloro porque ya no puedo verte, no puedo besar tu frente. Adiós para siempre, adiós.